Benvinguts de nou, així, a prop de tu, el magazín referència de la província de València. Tenim un apartat relacionat amb la bellesa i, com no, avui anem a parlar d'un tema també interessant, que és el maquillatge. És que el maquillatge és una tècnica destinada a realçar estrès facials i, diguem també, dissimular els defectes que puguen tindre tots, jo també, per suposat. Per a maquillar s'apel·la normalment a productes cosmètics. Avui tenim una experta en maquillatge que ens acompanya així, Maria Bueno. Què tal, com estàs? Hola Rafa, encantada. Benvinguda al magazín prop de tu. Tenim molta curiositat en aquesta part de bellesa tractar el tema del maquillatge, perquè el maquillatge, encara que pareix una cosa realment moderna, és una qüestió ancestral, ja els primitius se maquillaven per tal de seduir, per exemple, el sexe oposat. I volíem comentar pues, també en cultures com l'egípcia s'utilitzaven pols verds i negres, no?, per a realçar els ulls. Com veiem i observem i estudiem, és una qüestió que ve de molt lluny. Com ha anat evolucionant el maquillatge des del teu punt de vista de professional al llarg del temps? Pues jo considero que el maquillatge es basa, bueno, des dels inicis, pràcticament ha anat evolucionant en funció de les tendències i, baix el meu punt de vista, si mirem arrere i mirem en l'actualitat, hi ha molts contrastos. Per exemple, com estaves comentant, en Egipte, el cànon de bellesa era una pell bronzejada, els ulls marcats, i després, un poc més avant, en Roma, la tendència era pues, una pell molt pàl·lida perquè simbolitzava un estatus social més alt. Aleshores, per a mi ja és un primer contrast. Després hem passat, en el cas de les dones, una cella molt fina a la mateixa una cella poblada, que de fet hi ha moltes vegades que hi ha dones que han passat per eixa moda i ara pues, se volen deixar la cella més poblada i diuen, ostres, és que en aquell temps el que s'estilava era la cella molt fineta. I després també hem passat de tendències a maquillatge molt de contouring, molta cobertura, que està molt inspirat sobretot en les Kardashian i ara últimament, sobretot des de la pandèmia, busquem una naturalitat. I hem passat més d'utilitzar el maquillatge a utilitzar pues, productes més de skin care, que és el cuidar de la pell, seguir una rutina per aconseguir aquesta pell, aquesta lluminositat, aquesta pell lliure o sana, més que lliure d'imperfeccions, una pell sana. En canvi, pues, abans el maquillatge s'utilitzava molt pues, per a tapar o per a, pues, com tu havies dit, insinuar. El cas de les geishes, per exemple, pràcticament tenia una connotació més eròtica que en si el fet d'anar maquillades. I bueno, pues, també passa de contrastos, anys 80, maquillatges super recarregats, que tot està, com t'havia dit, al final és qüestió de tendències. Pues, se fixaven en les cantants, pues Madonna, que és el que portaven, al final les influencers, no?, d'aquell moment, ara també això. Existeixen influencers de maquillatge especialitzats en això avui en dia? N'hi ha, ara el que ocorre és que n'hi ha gent que gràcies a les xarxes socials, maquilladores, professionals, poden influir, per exemple, en el cuidar de la pell. Per a mi això sí que és una influència molt bona, o estar al moviment de productes que no estiguin testats en animals, o que... Això sí que al final, si tu seguixes a algú i aquesta persona te comenta, mira, pues jo soc consumidora de productes que no estan testats, pues, al final també t'està informant, sí que t'està influint de certa manera. Però a l'ús, no sé si n'hi ha influencers que en el món del maquillatge. Jo penso que és més qüestió de que creen una comunitat i tu pues, dius, pues, m'agrada esta xica, m'agrada l'estil i m'agrada com maquilla o la filosofia que té. És interessant això que dius, Maria Buena, maquilladora professional, recordem que està així, tenim el plaer d'estar amb ella, que es conté tot el que passa al voltant del món del maquillatge. I ens agradaria saber ara quins són els estils més demandats actualment. Pues actualment en el món, en els events socials, se demanda molt una naturalitat, molta naturalitat, pues, en el cas del Muño, on és pues, que pràcticament sembla que tu no has fet res, però has fet un treball previ,
Y en el caso de la pell, igual, una pell pues que siga natural, que tinga, que semble que está pues molt cuidada, que dona un aspecte juvenil. També n'hi ha gent, sobretot així a València, n'hi ha pues el maquillatge faller, és un maquillatge, és un tipus de maquillatge més recarregat, més cobertura, per lo que suposa els events en falles, pues, que han d'estar molts dies maquillades, aleshores volen portar més cobertura, necessiten portar més cobertura, però això seria a València. En general, les convidades, nòvies, busquen sobretot trobar-se a gust en si mateixes, sense voler estranyes o massa carregades, que si és una xica que sol portar els ulls molt carregats, pues ho porta, però si no, busquen molt el sentir-se a gust en ells mateixa. I sabem que el maquillatge normalment està associat a una cultura més femenina, però cada vegada els homes també s'estan maquillant. S'està trencant algunes barreres en aquest aspecte? Sí. Sí que s'està trencant. De fet, jo ja he tingut serveis de nòvios que volen no busquen, òbviament, no busquen el mateix que una nòvia, però sí que busquen pues, que no tinguin brillos en les fotos o voler la pell un poc més unificada, però sí, sí, de fet, n'hi ha nòvies que regalen als nòvios i se servei i a ells no li sembla mal, eh? I de fet, ells mateixa ja porten una rutina de skincare, de pues mira, m'han recomanat este producte per a la meva pell i també això també entra dins del maquillatge, la preparació de la pell i el cuidar de la pell. A veure, no només el maquillatge, sinó el fet de cuidar-se la pell per a que després posar-te després el maquillatge, etc, no? Vull dir, hi ha un treball previ en aquest cas i suposa que la constància i la perseverança és important, no? En la persona que vulgui tindre una bona cura de la cara, no? De la pell. Sí, de fet hi ha una tendència que se diu make-up, no make-up, que és vaig maquillada però no vaig maquillada. Porta molta cobertura i bàsicament la base és la teua pell, com la tingues tu. Te va ajudar a aconseguir aquest efecte el treball que tu fases abans. És superimportant, sí. Clar, i s'entraria dins de la moda actual, estem parlant ara, estem en febrer de 2023, què està de moda avui en dia? Estem parlant, imagina que de la part occidental, no? Estem en el món occidental. Què està de moda, per exemple, ací a Espanya? Pues, sobretot després de la pandèmia, hem passat de maquillar-se. Jo he vist les dues cares. No maquillar-se perquè pràcticament en la mascareta és que porte i no me maquille, pues, si sols se me veien els ulls, pues me maquille molt els ulls. Aleshores, la tendència ara mateixa és, com t'havia dit abans, un maquillatge natural, però sobretot més està més enfocat al cuidar de la pell. Perquè al final, pues, al portar la mascareta, sobretot les persones que treballen que són sanitàries, que a dia d'avui encara la porten, pues a voltes pues, deixis més granets i estan com més posats en cuidar-se la pell i sobretot pues, fugen de moltes cobertures o molt de maquillatge. Molta naturalitat. És lo que... La naturalitat, està molt bé això. Des del teu punt de vista, ja portes molt de temps en el tema del maquillatge professional, què és el que més satisfacció t'ha donat fins ara? Alguna anècdota que es pogués contar així als espectadors? Pues per a mi és superimportant connectar en la persona que tinc i que després vulguin contractar el meu servei altra vegada, perquè al final jo ho veig des d'un punt de vista de cuidat, m'agrada molt cuidar, d'experiència, aleshores per a mi és molt gratificant quan veuen el resultat, per a mi crec que és el més bonic, el procés també, però quan avui mateixa estava maquillant una companya i me deia, és que se te veu, estàs maquillant i transmets pues, que t'agrada el que estàs fent, alegria, i realment és que m'agrada i veure el resultat i el gràcies i això és el que volia o no sabia que això me podia quedar bé, però a mi és el més satisfactori. I anècdota, pues,
aixina a dia d'avui no, no se m'ocorre. Imagina, la gent que s'acosta, per exemple, il·lusionada perquè se va casar, no? Imagina que és un esdeveniment molt important, no? Dones i homes que s'acosten, no? Imagina que, clar, posar en mans, se suposa un dels dies més importants de la seva vida, en mans d'una professional com tu, deu ser també molt bonic, no? És una responsabilitat, perquè el món de les bodes al final és un món en el que, pues, bueno, se suposa que això este cas és una vegada en la teua vida, aleshores pues, estires més, no? Pots dir, bueno, pues, vaig a destinar un poc més de diners a aquest proveedor, que jo al final sóc un proveedor més, però sí, jo veig com una responsabilitat perquè confiem molt en tu i al final el maquillatge, bueno, pues, va ser el que se va veure en foto, en vídeo, després quan te veig em van dir, ostres, que vas molt guapa, se te veu que estàs molt natural. Clar. I sí, és important fins a aquest punt. Sí, ja. Perquè estem pensant que és un dia important, però evidentment has dit un aspecte clau, és que se van a gravar vídeos i fotos i va quedar per a la història, exacte. No? Exacte, he de fer-ho bé. Es neix, deixa, no? Sí, fixen, sí, deixa unió, no? Podran veure la foto de... Exacte, i jo seré la responsable. Qui va ser? Molt bé, sí. Maria. Sí que s'agradaria que es digueres, per exemple, la gent que està en casa, que vulgui saber exactament com poder localitzar-te. Tens una pàgina web, tens algun contacte que pugues dir així públicament? Pues sí, tinc el meu compte, que és Maria Bueno Beauty, uh-huh. I la pàgina web també és el mateix nom. Maria Bueno Beauty. Sí, i bueno, jo pues, treballo en València i me desplace també a qualsevol lloc. Un plaer, Maria Bueno, professional del maquillatge, així a prop de tu. Moltíssimes gràcies per vindre i moltíssimes gràcies per donar difusió a un tema també interessant en el món de la bellesa. Moltes gràcies a tu. Un plaer. Igualment.